demostra cada vegada més la divulgació que s'està fent de la bicicleta, la facilitat que té la ciutat cada vegada més per poder utilitzar mobilitat sostenible i la prova està en que amb aquest tipus d'iniciatives i d'activitat tenen sempre una resposta massiva per part de les persones de Viladecans. Per tant, nosaltres pensem que el repte d'arribar a una ciutat neutra en emissions, amb la col·laboració de la gent i les accions que podem fer des de l'Ajuntament, segurament és un repte que la ciutat podrà assolir. Mira, hemos venido, ¿vale?, por echar la mañana de domingo, ¿que sí? Sí. A darnos un paseo con todos los amigos y nada, y nosotros hacemos deporte, vamos en bicicleta. Nosotros normalmente salimos en familia casi todos los días y lo que podemos lo hacemos en bicicleta. Y este chico de aquí se le da muy bien y últimamente ya, aparte de hacer bicicleta hasta la playa, hace bici hasta la montaña. Me ha agradado mucho la bici y así hacemos una mica de sport. Hasta ve que es fomentin activitats que ens facin tenir cura del nostre entorn i anar amb bici és una bona activitat. Nosaltres anem amb bici a l'escola els divendres, vam començar l'activitat l'any passat i aquest any continuarem, oi? Anant amb bici a l'escola? Sí. Pues una iniciativa muy chula, que yo espero que se haga más de una vez al año, algo muy familiar y muy recomendable, nos lo hemos pasado súper bien.